Vale? Exemple? No és el mateix que fer això mateix, allò que sona com molt més prim, però en canvi hi ha estils que sí que interessa que soni així prim. Ja ho veurem després, per què? Perquè igual... Això ja us sonarà, per exemple, a música molt com heavy, no? Que en diria. Si jo hi poso distorsió...